Avui us vinc a presentar a molts artistes que viuen per aquí la zona del Montseny. Acompanyeu-me a la mostra que vam fer. Doncs aquest any és el segon que a Sant Esteve s'organitza una mostra d'art dintre de la festa de tardor. Sincerament, a mi em fa molta mandra d'estar-me tot el dia a la paradeta. I llavors vaig pensar, fes un vídeo, així coneixes a tots els artistes, i vaig fer una bona col·lecció de targes. Tot i que es feien més coses, jo em vaig centrar en els artistes plàstics. I també, com que el caràcter de la mostra era una exposició, jo he pensat que en aquest vídeo sí que us animaré i m'agradaria fer una mica apologia de la compra d'art. Seria molt guai que això servís una mica perquè tinguin més ventes. Tinguem, vaja. Els artistes també vivim i correm bastant, Sembla que no, que sigui una cosa que fas perquè t'agrada, però és molta feina. Aprofito també per promocionar-me jo. Aquí veieu alguns dels meus quadres. Podeu seguir-me a Instagram, és Lluís_Molina. I allà tinc una pila de quadres i les reflexions que faig i sobre què va el meu treball. També aquest canal de YouTube faig coses molt guatxis. Eso que dicen, sígueme, dale like. Doncs res, us deixo amb els artistes que vaig entrevistar, aviam si algú us enamora. Ciao! Hola! Som la companyia Clar de Lluna i fem un espectacle que es diu Temps de Llum. És una experiència sensorial per somiar, pensar i sentir les estacions de l'any, que ens permeten entendre la vida com un cicle on tot transita i ens transporta. Consta de l'espectacle Titelles amb teatre d'ombres i de les instal·lacions interactives, basades en la pedagogia de la llum. Està especialment dissenyat per als més petits i les seves famílies. Podem fer l'espectacle amb les instal·lacions o les dues coses per separat. Hola! Hola, però la figurativa potser em dona més punt, captar les expressions de la gent i em motiva més. Jo crec que emociona. La gent, quan encertes de ple, no hi ha color. No hi ha color perquè la gent diu, ostres, ha agradat molt, la gent s'ha rigut molt de la caricatura, o el retrato diuen l'has clavat, perquè clavar-la quan fas un retrato ja és el súmum. Sí. I això no té preu. Bueno, la primavera i l'estiu. Aquest és d'aquest any. Aquest sí que és dels darrers que he fet. I això és una aquarel·la? Això és aquarel·la i tinta xina. Sí, aquest és aquarel·la. Aquest és aquarel·la. Hola! Què remenes per aquí? Uns dolços fets de goma eva, decorats, pintats. JG Artesania fem detalls i complements personalitzats per tot tipus d'ocasió. El que se t'acudeixi, allà ho fem. Que no trobes algun complement, no trobes alguna cosa, nosaltres ho creem. Decoració de festes... Això, per exemple, és una pantalla que ara posaré després de les bombetes. Són escames de sirena, estan pintades, fetes una a una. I t'has portat aquí al taller per si et fan un encàrrec d'última hora? Sí, per modificar els collars, tinc tot el material... Moltes gràcies. Gràcies. Hola. Hola, bon dia. Veig que tens per aquí un llibre. Sí, és un llibre de John Berger que teoritza sobre l'art i la imatge. Aleshores, per aquesta primera mostra, que és la primera vegada que exposo fotografies, em semblava molt interessant la idea de que la manera de mirar condiciona com es rep l'obra i al final és l'espectador el que recrea la imatge quan l'està vivint d'acord a la seva pròpia mirada i per això he volgut exposar amb un mirall per trobar de cara a l'espectador. És la corresponsabilitat de l'art, no? L'art no és només de l'artista, sinó és de qui rep aquell art i és un diàleg entre els dos. Em sembla molt interessant això. Hola. Hola, jo porto dos
dos productes. Un és els 10 viatges cap a l'autoestima, que és un procés de creixement personal que va fer el Bob Mandel al 97, i el que he fet és transformar-ho i donar-li aquesta forma de cartes. Són aquestes capsetes de fusta que contenen una guia explicativa i les 110 cartes, que són aquestes. I aleshores, a part dels 10 viatges cap a l'autoestima, tinc tot aquest univers de colors i són missatges positius, tot. I també faig missatges personalitzats aquí, la persona que vol me dona el missatge, llavors jo li escric, faig un lettering aquí a la parada. Tot ho faig a mà jo, amb rotulador, és un rotulador de lettering japonès que va molt bé. Hola. Bones. Es diuen hang o handpan. Són instruments que són originaris de Suïssa. Va inventar una parella de suïssos el 2001 i van estar investigant i van crear aquest instrument, que és de percussió melòdica. És un tipus d'acer, el qual té un tractament que és un tractament de nitruració, i el que genera és com a través d'una planxa d'1 mil·límetre es crea aquesta curvatura i després es plantegen les notes i a cops de martell i refredant-lo i calentant-lo a certes temperatures acabes estabilitzant una afinació amb cada nota i genera això una mica. Hola, bones. Què tens per aquí? Doncs mira, aquí tenim didascàlia, per exemple, és diumenge, al bosc. I un conill a cada pàgina de diferent tamany. I aquestes són les 2 bales que van disparar al conill, atrapant-lo. És molt potent l'objecte, Sí, és una versió... Hi ha 3 llibres i aquí tenim la versió amb un altre disparo, que és en Balí. És el mateix llibre. I tenim el conill, també disparat. Parla de la caça i també de violència de gènere. Aquest Pantone és una versió reduïda d'aquest llibre, això és Pol Nord i Pol Sud, és un llibre... Hola! siamès. Que xulo! Les enquadernacions les fas tu, entenc, no? Sí, ho faig jo. I el que faig és, amb la col·laboració d'una microbiòloga que ha estat al Pol Nord i al Pol Sud, jo li he donat diferents tipus de paper, de tons i de gramatge, i ella relacionava cada paper, a través de la memòria, amb un paisatge polar, on ella ha estat. Llavors això són la seva memòria polar, és com un àlbum de paisatges polar. I aquí al final tenim l'índex dels llocs reals. Pol Nord a tal lloc, no? El Pol Sud va ser un viatge més frontal perquè anava amb vaixell i el Pol Nord és una visió més aèria perquè anava més amb helicòpter. Hi ha una altra peça, que són els meus diaris escrits a Berlín, i està el que era abans la Caixa Laietana. Hi ha una exposició amb diversa gent i parla de la intimitat. Hola! Hola! Veig que en aquest espai hi ha més d'un artista, no? El que hem fet des de la nau és organitzar una exposició comissariada, en aquest cas ha sigut per mi. El títol de l'exposició és Íntim Art. La idea és mostrar un seguit d'obres de diferents artistes, tots vinculats d'alguna manera amb la nau. Com a comú el que tenen és treballar l'obra des de l'interior cap a fora, o sigui, expressar el que senten o el que els hi barrina per dins cap a fora. Hi ha diferents artistes, són 7, pintura, escultura, fotografia, diferents formats, diferents maneres de mostrar, i el que hem volgut és buscar un diàleg entre les diferents obres de diferents artistes, però que al final tots parlen d'ells mateixos, una mica seria això.
Hola. Hola. Faig una miqueta, faig il·lustració d'aquarel·la tant com il·lustració digital. Digital també, vale. Llavors, la digital normalment ho fem per encàrrec. I el que és el tema aquarel·la, sobretot tema naturalesa, animals, coses antigues, coses que ens porten records, coses així. I la idea doncs, de portar l'aquarel·la a un altre món, que és l'imant, per a les nostres neveres, i tenir un petit detall del que són feinetes així, maques. M'agrada molt els colors d'aquarel·la. Pues molta sort, jo també ho vaig fer. Jo em dic Ivan i soc estudiant de gràfic a Barcelona i d'aquarel·la, guaix i un llapis tradicional. Mira, posa't aquí. Què fas aquí dins? Tanca-li la porta ara. Aquí tenim una peça conceptual, El artista enjaulado. L'hem tancat a la ràdio, que no es porta bé. Què et tenen castigat? Està tot per aquí, no? Que ho vegi jo mateix. Hola, Lluís. Què estàs fent manualitats? Estic posant preus a les il·lustracions, improvisant una mica el tema, que és el més difícil també a vegades. Doncs sí. Sí, són diferents projectes que vaig fent diferents coses. Tècniques estic investigant encara. Això és l'últim projecte que he fet d'un àlbum il·lustrat, és sobre un escolar i sobre el canvi climàtic. Hola. Bones. Jo faig projectes que combinen un tema d'il·lustració amb música, llavors el que faig és crear com l'àlbum musical i a partir de les cançons il·lustro cada cançó amb la seva lletra. Sí, aquest seria el primer projecte que vaig fer, que de fet era el treball final del cicle. Després vaig fer Frenar el tontodet, que són aquelles que hi ha allà, que són en color i tot el CD és instrumental. I l'últim que he fet és Tinter, que és aquest, que també té llibre. És una mica com la continuació del llibre, diguem. La música és molt íntima, és molt personal, llavors intenta treure amb la il·lustració fer com una mena d'història del que va dient cada cançó, però d'acord a aquesta emoció, aquest sentiment que transmet. Que veig que fas diferents tècniques, no? Veig sobretot aquarel·la i gravat. Sí, papel. Trabajo en papel. El dibujo al natural, me gustan cosas más conceptuales y me gusta el grabado con la fuerza del tóculo, el relieve y la capacidad de hacer copia también, copia de una forma clásica, antigua, medieval, casi, ¿no? Sí. Hay un poquito de todo, a veces se mezclan, pero bueno. Hola. Hola. Arquitectura, paisatge, una mica de tot. A mi el primer que em ve al cap, no sé si coneixes el concepte wabi-sabi, és una estètica japonesa de lo que està gastat pel temps i fet servir. Sí, hi ha parts amb les fotos que reflecteixen. Hi ha coses que es veu el pas del temps. Això. Pateixi que no la trec en el vídeo. Tenía estas fotos de la India también, pero esto es de una exposición que hice aquí en la biblioteca y en Blanes también. ¿Usted se dedica a la fotografía profesional? Como aficionado. Como aficionado. Pero sigo fotografiando flores silvestres, de todo silvestre, desde hace 40 o 50 años. A mí me gusta la montaña y es parte de la montaña. Y aquí hay del Montseny, del Pirineo y del Himalaya. Es un tulipán silvestre que crece aquí en el Montseny. La cosa es atraer a la gente, que la gente ve lo que hay, ¿no? Pero la gente no mira y perdemos todo esto. Entonces son de diapos. Y fíjate, tú vas al Himalaya, sacas las fotos y no ves las fotos hasta semanas después. Que son de nervios esto. Y de esta forma yo recuerdo los viajes casi metro por metro, ¿no? Fantástico. Esto es una amapola azul que solo crece entre 4 y 5 mil metros. Así tardé 12 días en llegar a verlo. ¿Tú eres de Palau? Estaba en el Pirineo con un compañero y le enseñé una flor que fotografía. Solo es una flor. Y lo guardé. De ese recuerdo ha hecho la poesía. No, al final... Que hem fet una performance molt xula.
Potenciar los talleres de, sobre todo, el que viene ahora, Apologia de l'error, amb Hansel Netzer, un fort interessant. Hola. Que veig que fas joies a mà, no? A mà, sí, artesanals, com abans. Amb el soplet, tot és soldadura, calat... Sí. Materials nobles... Plata, pedres naturals... Molt xulo. Recuperant els oficis antics. Molt bé. Això està... Sí, cal revaloritzar-ho. Sí, cal revaloritzar-ho. Perquè vivim en l'època de... Ikea. Sí, d'usar i tirar i les coses ja no tenen sentit. I sí que té sentit una cosa feta a mà, peces que són úniques i no hi ha un altre anell igual al món, per exemple. I clar, això té un valor també. Fantàstic, doncs ja tindrem això. No, és que no és ja. La carta... Atenció, d'aquí a 5 minuts comencem la mostra. Estan impresos en 3D, és plàstic, pintats, i cada cor representa una petita part molt íntima meva en el que ens represento petits moments en els que jo he pogut viure i els he representat d'aquesta manera. I doncs aquest és un cor oprimit, un cor que està molt lligat, molt oprimit i amb poc espai de marge, no? Després també tenim l'oposat absolut, que és aquest d'aquí al costat, que porta com una àurea, que és un cor ufanós, un cor feliç, un cor obert, un cor maco, que està content. Aquí tenim a l'altre costat un cor que està representat amb aquestes branques que estan com pensides, és un cor que ha florit però al mateix moment no l'han cuidat, i està com trist. I el del costat, que és un cor doble, que és un cor fusionat. I amb tot això va acompanyat, és un cor, com podeu veure, és un cor que està fusionat una mica dins de l'altre. I doncs, com podeu veure, també està acompanyat d'aquestes peanes que són de ferro i les altres que són de fusta, i han estat dissenyades específiques per cada cor. I res més. Perfecte. I si em voleu veure, me l'Art Bo Morató a Instagram. Vale. Tens una tarja amb això? Tinc tarja. Hola. Bones, estic fent un reportatge. Sí, estàs fent un reportatge. Sí. L'he vist abans. Estic fent un reportatge. T'explico, vull dir, el que està passant ara mateix, i és que jo no sóc la noia d'aquesta casa, que ara mateix està fent un taller d'escriptura creativa. Hola, veig que en aquest espai esteu prenent té i pastes. Va més enllà d'això o què em pots explicar? Sí, el que estem fent aquí tenim l'espai de dins, com diem, no? És un espai que dediquem a una exposició que vam fer on ja parlàvem de l'espai de dins. Llavors, l'espai de dins va néixer de la galeria que tenim aquí, una microgaleria que es diu La Finestra 48, que és una finestra, literalment només una finestra, i quan ens van convidar a fer alguna cosa allà vam pensar que volíem fer una cosa participativa, perquè hi ha molta gent que no... Tenim una joia, aquesta galeria realment és una joia i molta gent no la coneix. Llavors, el que vam proposar el concepte de l'espai de dins i vam demanar a la gent que ens expliqués què és per tu l'espai de dins. I una mica el que fem avui és presentem els resultats de tot el que va enviar la gent, els escrits, els dibuixos, les escultures, i creem un altre espai de dins aquí perquè la gent ho llegeixi i ho comenti i escrigui una mica més. Hola. Hola, què tal? Veig que fas servir diferents tècniques. Sí,
Bueno, aquí tenim... Això són pintura, escultura, una mica barrejada. Bueno, el que treballo aquí bàsicament és la composició i el color. Intento trobar composicions amb les fustes són recuperades de qualsevol container, obra o... d'allà on me les trobi, sobretot han de ser m'agraden les fustes que estan envellides, que tenen el seu temps, les recupero i intento fer una composició amb un marc exterior i faig una composició amb les fustes i afegeixo elements més orgànics. I per aquí veig que t'agrada molt aquest tipus de textura d'envelliment. Sí, si t'hi fixes, va una mica en relació amb el que porto fent, que és aquest envelliment, aquest desgarrament, aquest pas del temps, com es pot observar aquí. Hi ha capes i capes que es vas traient i aquest anar traient va mostrant coses de baix que van sortint i es van ajuntant i totes elles formen una imatge única. No és una imatge estàndard, sinó és la imatge sobreposada, i seria bàsicament... Xulo, Gràcies. No sé, aquesta equació no l'acabo de veure com seria, Hola! Què tal? Com va la tarda? I us compren gaires il·lustracions? La veritat és que podríem comprar més. Però bueno, no ens podem queixar. No ens podem queixar. Però l'objectiu era ensenyar, mostrar. Sí, exacte, perquè és una mostra d'art, no és una fira d'art. I estem ensenyant, estem compartint. Sí, és molt guai. Els veïns venen i s'assabenten que fem... Que pixem. Sí, que era l'objectiu. Sí. Fantàstic. Hola. Veig que fas pintura a l'oli, potser? Bueno, faig tècnica mixta una mica, tant oli, acrílic, aquarel·la, faig una miqueta de tot. Llavors, sobretot són paisatges i escenes urbanes, persones... Sí, exacte, correcte. També faig retrat, el que passa que en fires així no se'm porta gaire retrat, perquè el faig més per encàrrec. Vale. Però sí, el que és fira així es faig més... Segons la zona on em moc, sol portar els quadres de l'entorn. M'inspiro segons el moment que pinto. Bàsicament aquí em va marcar molt el tema de l'1 d'octubre, tot el que és l'esclat i la moguda que vam tindre de política durant l'any passat i que encara em dura, que encara em remou molt. I mira, vaig començar a pintar aquesta sèrie petita de la manifestació de ciutat, pobles, i mira, i segons la marxa vaig fent, si visito un lloc que m'agrada com Nova York, doncs pinto a Nova York, depèn de la inspiració, ja saps tu que ets artista també, segons la inspiració del dia fas una cosa o una altra. Hola. ¿Es vídeo o es foto a foto? És vídeo, és vídeo. Ah, bueno, tu mateix, ja pots li... Sí, que em deia... Estic molt content d'haver participat a la fira, i tant. Fantàstic. I em deia el Toni que esteu compartint espai. Sí. Estem complementaris, perfecte. Hem fet una amalgama de les dues obres. Fantàstic. Tot el que veus en fusta és d'aquest senyor i tot el que veus en fang és el que jo faig. A part hem estat fent un muntatge, que és aquest de... El taller, no? Vols dir? Veus el prou de què? I els nanos s'han anat ficant tota una mena de prous. Tu feies joguines també, història Sí, d'aquí, no? però aquí m'han dit que és d'artesania. Més artista. Llavors tota la part infantil, les cuinetes, la fireta, tot això no ho he portat. He portat coses més elaborades, canteries i tal.
A més, com que ja havíem quedat amb el Toni de fer-ho conjunt, doncs coses que ell pogués... Què m'ensenyes, aviam? Això. Espera, on tot aquí? Clar, és que fem ombra nosaltres mateixos. Ahí, vale. Molt bé. Vols que t'obrin el conte? Ah, és un llibre. Ah, vale, clar. Ensenya-m'ho, sí. Fantàstic. Vale. Ja xerraré jo, espera. Bé, això són els contes verticals amb els personatges posats de tal manera que es puguin tots treure, explicar el conte, en aquest cas el cabaret, els infants hi poden jugar, poden manipular-los i un cop acabat els deixes ben desats, posats i queda com si fos un quadre a la paret de l'habitació. Fem tot tipus de contes, de gent que escrigui els que inventats o populars, i ja està. És la sèrie Connexions, quan descobreixes que tot connecta amb tot, que l'art és per tot arreu, aleshores ja no pot prescindir de l'art, i l'art em connecta amb l'entorn i em permet respirar. Tiene que ver con todo el movimiento, la transformación, aparecen muchos peces, yo digo peces, que en realidad son formas que podemos reconocer en algunas obras. Tengo 2 o 3 que son del año 2015, donde empezaron a aparecer esos seres que se transforman y se mueven en ese universo. Y después ya esta última tanda que la hice acá, sobre todo en estos últimos meses, y que cambié el formato. ¿Sí? Porque el formato redondo, ovalado, que acompaña todo ese movimiento con el que yo trabajo. Lo orgánico. Lo orgánico, sí, lo orgánico, el movimiento. Mucho el tema de la transformación para mí, tiene que ver ese movimiento. De uno y de uno en conexión con el todo. Bueno, os voy a contar un poco la historia de este dibujo. Este dibujo es autobiográfico. Cuando era niño, yo vivía en el campo, en las fincas de café de Colombia, y había muy pocos juguetes, pero mi padre era carpintero y campesino, y él me hacía juguetes, y entre ellos me hacía zancos de madera. Los zancos de madera me encantaban, y ahí están en las montañas. Y esa es un poco la historia de este dibujo. No soc venedora. Podria ser. Si algú m'agrada, jo no és que algú m'agrada i poso tanta passió a explicar-ho que m'arriba, sí? Si no així...